L'Ajuntament de Sabadell invertirà prop de 12 milions d'euros en la millora integral de l'Eix Macià. El projecte més destacat serà la construcció de la nova escola de música, que s'ubicarà davant del Cort Inglés, amb una inversió de 8,7 milions d'euros. Abans es remodelarà l'actual aparcament de sorra. Pavimentarem tot l'aparcament per evitar aixecament de pols, per tant, aparcament pavimentat amb asfalt, però perquè no sigui una zona molt dura, el que farem és fer un tipus d'aparcament que també anirà tenint zones de parterres amb arbrat, de tal manera doncs, que l'aparcament, a mesura que vagi creixent aquest arbrat, doncs es vagin generant zones d'ombres. Obtindrem 220 places per cotxes, també punts de recàrrega elèctrica, per tant aprofitarem també per posar carregadors elèctrics en aquest espai d'aquí. També reservarem places de mobilitat reduïda i tindrem entorn d'unes 20 places de motos. És el projecte ja l'estem acabant de redactar. D'altra banda, renovarà el paviment i les voreres de l'Eix Macià, on s'instal·laran nous semàfors i passos de vianants per millorar la mobilitat. Altres projectes són l'ocupació dels mòduls públics i l'ordenació i unificació de les terrasses dels bars i restaurants. És tot una ordenació, sobretot amb elements molt naturals, de fusta, és a dir, per donar també molta qualitat a l'espai, per tant, també per buscar un públic doncs, de qualitat en aquí, en l'Eix Macià, i aquests nou mòduls han d'estar col·locats de l'1 de maig del 2025. Començarem a veure no, si tot va bé, algun testet ja després de l'estiu, i per tant, abans que acabi l'any, ja començaran algunes d'aquestes terrasses doncs, a instal·lar-se, i per tant, veurem com va. En total, un cost aproximat de 20.000 euros pel mòdul, 220.000 euros que ho paguen els privats, per tant, crec que també és de justícia dir doncs, que es fa una inversió important per garantir aquesta qualitat a l'entorn. En aquesta zona es renovaran els parterres i els bancs i també remodelarà l'enjardinament de la rotonda de Plaça Catalunya. Tot això es complementarà amb la reforma dels jutjats, ja en marxa, i l'impuls de la zona comercial amb la posada en marxa de la nova residència i el nou Llac Center. L'Ajuntament també treballa en el centre comercial Paddock. Hi estem treballant i, per tant, esperem també, amb la major brevetat possible, poder donar notícies també doncs, del Llac Center, del Paddock, i, per tant, doncs, que també sigui una peça doncs, que també puguem incorporar en aquest espai, que n'estic convençuda doncs, que arribarem a bon port. Aquest pla també preveu la remodelació de la plaça de la Concòrdia, on s'invertiran uns 750.000 euros. En total, entre la inversió pública i privada, l'Eix Macià rebrà una inversió d'uns 80 milions d'euros en els pròxims anys, amb l'objectiu de dinamitzar-lo.